començant perquè ja m'han dit artista, de primeres, i després jo vaig estar aquí fa cosa d'un mes, també fa 2 nits de l'humor, i bueno, després de mi va pujar un noi a l'escenari, suat, en una falda de quadros, i em va besar la boca. Jo no m'ho esperava, m'ha agafat desprevingut i no m'ha trucat ni res, el fill de puta, no. Per tant, bueno, advertiré que no torni a passar. Gràcies per estar aquí una nit més. Jo soc Termi, de La magnitud de la tragèdia, i estic trist. La veritat és que estic molt trist perquè els meus amics de tota la vida se n'han anat a Barcelona. Però no com qui va a Barcelona a passar el dia, a veure Disney sobre hiel o un partit de l'Espanyol. Perquè, bueno, jo no vull dir res, però hi ha gent de l'Espanyol que no recicla. Hi ha algú de l'Espanyol aquí? Hi ha algú? Contesteu perquè en esta llum no vos veig, no feu així. Hi ha algú de l'Espanyol? No. Bona senyal. No, però bueno, és igual, no parléssim de l'Espanyol perquè No, perquè acabarem malament. A més, no vull parlar de Cornellà, vull parlar de Barcelona. Perquè els meus amics estan a Barcelona. Me truquen cada dia explicant-me que si ahir me vaig fornicar una, que si vaya goce i quin disfrute, perquè a més parlen així de pedants, que vaya goce, quin disfrute les festes d'ahir, però bueno, tot mentira que jo ho sé, perquè pengen fotos a l'Instagram, s'han comprat com unes cartolines en la Sagrada Família, en monuments, i s'ho posen així detrás, i l'altre li fa una foto, perquè es vegi que van a puestos. I a més, van desnutrits pareixent somalis. Hi ha un que hasta li donen la pagueta i tot, cada mes, però no la del paro, la dels paradets. Sí, o sigui, és molt trist perquè veure això als teus amics és molt trist. Que a més, inclús s'han comprat caretes d'estes de carnaval, d'estes de polítics i de famosos, i un se posa la careta i l'altre es posa al costat i fan veure que s'han trobat a un famós per Barcelona, tot per a fardar. I és molt trist. És molt trist perquè Romario ja no juga al Barça i se'ls ha pillat en seguida. I a més és que n'hi ha un que m'han dit que l'han vist per Barcelona aprofitant la cartolineta del Parc Güell per detrás demanant diners pel carrer en la careta de Carmen de Mairena. I això és molt trist. És molt trist perquè la ciutat te mata, la ciutat gran te mata. I més nosaltres, que som de Tortosa de tota la vida, som 3 amics, que fa molts anys que anem junts, i ara, prop dels 30 anys, se'ls ha ocorrit emigrar. Ara, que ells ho porten pitjor que jo, que s'estan quedant calvos, jo tinc un pelazo, però ells no. És veritat. O sigui, claro, i damunt se'n van en Renfe, que és el pitjor que pots fer, que Renfe és la culpable de que 9 de cada 10 persones tinguin una hèrnia discal. I la desena està enganxada del lumbago. Que, per si no ho sabeu, una hèrnia discal és allò que tens un diumenge de ressaca quan estàs al llit i ta mare posa l'ai de Mecano a tota hòstia. Descanso dominical, li diuen los cojones, descanso dominical. A més, és que anar en Renfe, los asientos dels trens de Renfe són dignes d'una tortura de Guantánamo. Són més incòmodos que dir-li a ta mare que has deixat embarassada una prostituta russa i que te'n vas en protecció de testigos a Canadà perquè la màfia ha posat preu als vostres caps. Que lo incòmode al final és demanar-li els 2.000 euros per als bitllets, perquè una mare és una mare i això al final ho acaba entenent tot. Menys les instruccions d'un DVD, això no hi ha manera. A més, o sigui, a més de lo incòmodos que són els trens, és que el trajecte és llarg, és etern.
anar a Barcelona. Que ara diuen que el 2015 serà 40 minuts més curt, ja en parlarem. Vale? Però és que és llarg. O sigui, en un trajecte Tortosa-Barcelona de Renfe, tu te pots llegir l'Ulisses de James Joyce d'una tacada. Bueno, vosaltres ho sabreu, haureu anat a Barcelona i qui més qui menys s'ha llegit el llibre, no? L'haureu llegit, no? Tu l'has llegit? Tu? No l'has llegit? No, tu no. No l'ha llegit ningú? No. Home. Baixar el nivell cultural dels monòlegs. A més, no, és veritat. Hi ha gent que de Tortosa a Barcelona, per anar al metge s'ha tret una carrera pel tren, o sigui que... A més, damunt se'n van a Barcelona i dins de Barcelona van en un tren també. Això m'ho han explicat ells, És un tren que va per baix terra, que vas apretat, suat, ho passes fatal i li diuen metro, que deu ser l'ample del vagó, perquè si no, no s'entén. Que jo crec que el metro és per la gent que no folla. Claro, és un tren per gent que no folla, perquè tu vas allí i en l'ambientillo, el calor humano, pues sues, rosses una miqueta, igual una miqueta de pit, igual una miqueta de cuixa, i bueno, pues en això hi ha gent que té per a diversos mesos, no? O anys, ja depèn de les exigències de cada un. Total, que en 30 anys quasi que tenen, malament que ho estan passant. Se'n van en Renfe totes les setmanes. Bueno, o quan baixen i pugen en Renfe. Van en metro per Barcelona que ho passen malament. Total, el poc que puguen aconseguir a Barcelona tampoc serà tant, comparat amb el que deixen aquí. Perquè què és el primer que trobes a falta quan te'n vas fora? A ta mare. Les mares és el primer que es troba a faltar. Mare només n'hi ha una. Per sort. Si Déu, en la seva infinita sabidoria, hagués volgut putejar la humanitat, li hagués donat 2 mares a cada un. I la Bíblia ja deixa molt clar que 2 mares no, que 2 mares caca, que pare i mare és bien. Vale? Que queda molt clar. A més, que la relació amb la mare també canvia molt d'ambius. Perquè tu pots estar, per exemple, nosaltres aquí a Tortosa, tu pots estar independitzat a un altre pis i parlar amb ta mare de Nadal a Nadal, que no passa res. Perquè com estàs a la mateixa ciutat, no passa res. Ara, a la que tu surts i te'n vas a viure fora, l'has cagat. L'has cagat. És com quan surt un soldat negre en una pel·lícula de guerra, que saps que mor lo primer? Doncs igual. Igual. Te pica cada 3 hores per saber com estàs. Ja menges bé, o igual ets un emprenedor, t'has sortit d'un projecte, estàs a Brasil, i te pica, ja portes la rebequeta que s'hi refresca per la nit, ja tens diners, ja escoltes els discos de Mecano que t'he posat a la maleta. Això un dels amics que sa mare escolta Mecano i bueno, el dia que li va dir que a ell li agradava el rock progressiu, sa mare un disgust. Un dia va estar sense picar-lo per telèfon. I després, a part de les mares, què deixes també? Els iaios. I la relació amb els iaios és diferent que amb les mares. Perquè els iaios te fan aquelles preguntes, tens aquelles converses que en els pares no tens. Per què? Perquè el pare o la mare, hi ha alguna pregunta que per pudor de fer la pregunta o per temor inclús de la resposta del fill ja no la fan. Però el iaio sí. El iaio està de vuelta de tot ja, per lo que li queda. O sigui, a més ja ho ha viscut, què vas a contar-li que no sàpiga? I l'altra versió és que igual ja ho ha oblidat i està preguntant per a saber què ha fet o què s'ha pogut fer en vides anteriors, bueno, igual sí. Depèn de qui parles, ha conegut diverses vides d'altra gent. Perquè jo, per exemple, un dia mon iaio em va preguntar si m'havia vingut la regla. Li vaig dir, no home, no, iaio. Em diu, pues ets molt jove per estar menopàusica. Dic, iaio, jo sóc Alberto. Em diu, a mi no m'enganyes, i afaita't esta barba que portes, Mari Carmen. Lo vam enterrar el dia següent. Viu. Però aquestes coses dels iaios ja les tenen. És universal, les preguntes dels iaios, com l'USB o com Julio Iglesias. A cada casa n'hi ha un. No en persona de Julio Iglesias, però hi ha discos. I pues, fan aquestes preguntes, no? Per exemple, te ven i et diuen, què tal la novieta? Igual no ho saben,
però si dius que bé o fas cara rara ja t'han pillat. A més, en diminutiu sempre, per treure-hi ferro a l'assumpte. Què tal la novieta, lo noviet. O a la Ràpita, aquí al poble de la Ràpita, tenen una variant molt bonica, que és què tal lo chicuelo, què tal la chicuela, molt bonic, Ho sabeu, Sí. Doncs l'altre iaio que tinc, el que està viu, és molt punky, en aquest sentit. És molt punky. I un dia estàvem parlant d'això i ma molla diu a veure si t'espaviles i suques lo xurro, dropo. Dic... Fatal. I claro, però no parlàvem de mons iaios, parlàvem dels meus amics que són els que estan fora. Claro, què passa? Que els meus amics estan fora, estan a Barcelona i els iaios és més difícil que et vagin a veure a Barcelona perquè tenen coses, igual tenen una partida de dòmino, un atac de gota, no els ho va bé, no agafen el cotxe i pugen a veure't en un moment. S'ha de planejar molt, han de vindre a veure, han de passar el dia. Doncs, claro, què va passar? A un d'estos amics, al de sa mare de Mecano no, a l'altre, lo van anar a veure aquest estiu a Barcelona, els uns iaios, i, bueno, doncs, claro, penseu que aquell home, l'última vegada que havia estat a Barcelona, Kubala marcava gols a les Corts, encara, o sigui que fa molts d'anys, que Gaudí anava per allí fotent-se'n dels tramvies, també. Tontet. Que el va atropellar el tramvia per no pagar un taxi. Perquè la fama de rates mos ve per Gaudí. Després aneu rient-li les gràcies i a veure els monuments. Però bueno, van anar a Barcelona i feia molta calor, perquè era agost, van aquest estiu. I per refrescar-se una miqueta van entrar al Corte Inglés. I el iaio d'este amic meu se va tornar loco, literalment. Perquè en la seva època te movies tu, no les escales. I es pensava que allí baix de les escales hi havia uns xinos en maniveles perquè allò es mogués. O com abans, els romans canviaven a galeres. Que Galeres no és un poble del Priorat, aunque podria ser-ho. I clar, li van haver de dir, li van dir, no, iaio, que els esclaus ara està prohibit, és il·legal tindre esclaus treballant, són arquitectes. Alguns en màster, Els de màster tenen milloreta per fer un sàndwich vegetal, de pollastre, que és una cosa que no he entès mai, si és vegetal, que li poses pollastre. Però no parlàvem d'això. Per què vos ho conto tot això, tot este rotllo que vos estic fotent? Vos ho explico. Doncs perquè estic sol. No tinc els amics i estic sol. Bueno, sí, vale, tinc una nòvia i tal, però no és el mateix. Perquè qui té un amic, què té? Un tresor. No ho he sentit. Qui té un amic, què té? Un tresor. Té un gorrón. Qui té amics té gorrons, que ja ho diuen los de Donete, que me salen amigos por todas partes, pues igual. Que tu vas a comprar-te una bosseta de pipes, una bosseta de quicos i estan allà, dame un 4 quicos, un 4 per aquí, demana unes cervesetes per acompanyar els quicos, com a zombis detrás de tu. És meu això, mío, gánatelo con el sudor de tu frente. Home, que després s'envalentonen, te ven, ay, deixa'm 3.000 euros, deixa'm los discos de Mecano, deixa'm una còrnea, deixa'm un fetge, o els dos, que en una excusa molt bona, al final ho rematen, per exemple, deixa'm un fetge, diu, ja ho trobarem. Com que ja ho trobarem? O sigui, el ja ho trobarem és dir-li a algú, no et penso tornar al favor i a més no em penso currar cap excusa per a que me perdones. Ja ho trobarem, igual no et veig més. És molt fort això. I ara que parlava de fetges, una cosa molt bona d'estar sol, de no tindre els amics fora, és que lligo més. Sí, lligo més. Perquè ara quan surto no els tinc que invitar a ells a cubates. Invito a les xiques que hi ha al bar. I ja tots sabem que una xica s'emborratxa antes que un amic. Encara que siguin 2 amics i siguin 5 xiques, sempre acabaràs abans en les xiques que en els amics. I clar, doncs invites unes copes, no sé què, pim-pam, doncs cada nit que he sortit des que no tinc amics aquí a Tortosa, me n'emporto una a casa. Like a champion. Yes, we can. Impossible is nothing. Sayonara, baby. Hawaii, Bombay. I diversos eslògans més. Això a la meva nòvia no li fa molta gràcia. I lo dels eslògans tampoc, perquè no entenc.
Perquè sí que és veritat que el llit, doncs, bueno, no és molt gran. I per 3 persones una mica incòmode. ¿Vale? I després, sí, me monta uns números. Me de que si ja no m'estimes, que si me prens per tonta, si un dia d'estos me n'aniré... Allí està, no se n'ha anat. Tot això li passa perquè no té amigues. No res, m'aniré despedint, però vos vull deixar un consell d'amic. No, és broma. No vos conec de res. Vos deixo un consell. No tinguéssiu amics. No és bo per a la salut. Jo un dia estàvem en estos amics que estaven a Barcelona, pues un dia que abans de que marxéssim, i un d'ells, el que sa mare li posava mecano, me diu, hòstia, diu, podríem escriure monòlegs junts. I ara el que xupa els marrons del de l'escenari sóc jo. Moltes gràcies i bona nit.